esportiu Imanol Idiáquez ha donat descans a una plantilla que no reprendrà els entrenaments fins demà després de la victòria davant el Villarreal B. Els blaus van saber superar un compromís exigent davant d'un filial que va mostrar la seva qualitat, però que no va poder contrarrestar el joc dels d'Idiáquez, que es van tornar a mostrar segurs al camp d'esports. Del Lleida esportiu que permet oblidar la cruel derrota de la passada jornada contra l'Alcoi, on no va saber mantenir un 0-2 a favor. El conjunt blau també aconsegueix reforçar-se de moral, després de la mala ratxa de resultats que acumulava fins a aquest partit amb només 5 punts sumats dels últims 18. La primera oportunitat per part del Lleida la va tenir Chamorro, que no aconseguia rematar des de l'àrea petita. En el partit es va poder veure una gran intensitat per part dels dos conjunts. L'equip groguet pressionava molt amunt i el Lleida sabia treure's la pressió de sobre amb bones combinacions. Al minut 20 de partit va arribar el primer gol, amb aquesta rematada de cap d'equí a la sortida d'un córner que enviava la pilota al fons de la xarxa pel pal llarg. Tot i el gol, el Lleida no es va relaxar i ho va seguir intentant. Chamorro ho provava amb aquesta rematada de cap que acabava a les mans d'Aitor. El Villarreal també va gaudir d'algunes bones aproximacions a l'àrea de Pau Torres, però amb poc encert de cara a la porteria. Jason ho intentava i Marc Mateu, de falta directa, feia lluir Pau Torres amb un gran llançament. Al minut 70 de joc va arribar el segon gol dels blaus, obra de Chamorro, un gol molt discutit pel porter visitant Aitor, que va acabar expulsat. El Lleida va jugar els darrers 20 minuts de joc amb superioritat numèrica. Para nosotros lo importante es seguir sumando, seguir sintiéndonos fuertes en casa, ¿no? Otra vez, victoria en casa con nuestra gente, que es uno de los objetivos que nos hemos marcado al inicio de temporada y ahora mismo la clasificación nos parece anecdótica, ya lo comentamos siempre, pero por encima de todo quedarnos con el trabajo de los chicos, con el comportamiento del equipo. Amb aquesta victòria, el Lleida suma 27 punts a la classificació i torna a ocupar posicions de play-off.